Avui estem en directe amb moltes connexions. Ara tinc a Juan Salvador Gallà Molt bé. fent la paella d'estiu, típica de la Marina Alta, que és la paella amb els ingredients que tenim així, però ell li fiquen la vergina, Molt bé. una miqueta de vergina torreta per damunt. I aquesta és la paella d'estiu, la valenciana, típica que fan de a la la Marina Alta. clar. En Castelló tenim a Pepe Fortea, que està fent la paella típica de Castelló, que allí li fiquen costelleta, Olé, li clar que fiquen sí. la carxofo i bueno, Carxofa, quan hi ha carxofa també. quan sigui de temporada, lògicament, quan sigui de temporada. Sí, I és un poc, també, té els mateixos ingredients, la carn, el pollastre, el conill, la verdureta, la ferradura, però tenen un producte que és típic, que és el tirabeque. Ah, el tirabeque, clar. Tenim el que és el tirabeque com a algo diferenciador d'aquesta província de Castelló, de la ciutat de Castelló, i la costelleta de porc. El tirabeque és com una judía verde, Molt bé. fineta i xicoteta, que se menja crua. Que se menja crua, és molt cruixent. Exacte. I que si tu vas al mercat no, però alguns comerços d'esos grans, de superfície gran, l'estan traient d'Àfrica i de molts llocs, no? I així tenim la bona. Exacte, la bona, sí, com el garrofó. No perquè siga molt millor, sinó perquè és de proximitat. Exactament. I està donant de menjar al llauro, a la persona que està en la tenda, al que la mana, al que... Estan ahí fent comarca, fent poble i fent província. No? I fent terreta, clar que sí, que això estem. I després tenim a José Cunyat, que està fent la paella històrica de 1857. Bueno, José Cunyat sabeu que és un gran historiador, gastrònom, li agrada molt el món de l'arròs, té una biblioteca en casa extensa en quant a l'arròs, i té un llibre de 1857, i és quan apareix la primera recepta de paella valenciana, i té uns ingredients que no pots ni imaginar el que tenia. Sí que ho saps, bueno, ja ho sabràs, clar que... Home, clar, clar que sí, de José Cunyat, efectivament, no? I porten unes cosetes ahí, la carn, tal, no sé què, no? Té l'anguila, té l'ànec, té pèsols, té porc, té chorizo, té molts ingredients, i aquests són els ingredients típics o que gastaven en aquesta època. Són els ingredients originals. Jo l'altre dia en el programa de ràdio, allà en la SER, val dir, a veure, la paella va ser lo más de lo más. Va ser lo más de lo más. I va ser, a veure, moderna. Va ser de moderno. Per què? Perquè va incorporar el pimentó, va incorporar la tomaca. Així no havia tomaca, nano. Així no havia tomaca. Clar. Entonces, això era lo més modern. I ara s'agafen del monyo, tio, no, és que no se li pot ficar no sé què, no se li pot ficar... Che, fica-li el que vulguis, fica-li el que tingues en el frigorífic, fica-li el que tinguis per ahí. I això serà paella. L'has fet en paella, paella. Clar que sí. Així no és. El pollastre, el conill, és el que tenien per ahí en l'horta. Era sempre carn no de granja, sinó de casa. ¿no? El pollastre, que ese pollastre, tío, era como un tito, ¿sabes? Sí. Era de la familia, que tenía ahí un alçat quasi d'un metre i mig, ¿sabes? Hòstia, tío, era un gall. Sí. Era el gall, ¿eh? Així és. Vaig a provar-la. Vinga, tira-li, a veure. A veure, i ja... Quin sabor va agarrant, ja. Sí? Brutal. Sí? Brutal, ara la provaràs. Molt bé.